La previsió que teníem dels 3 dies era un 80% de mitjana. El que realment la previsió final, o sigui, el que ha estat l'ocupació, perdó, final ha estat a un 85%, o sigui, un 5% més. Han escoltat la gerent de Turisme Garrotxa. Doncs, com escolten, l'ocupació turística del pont de l'1 de maig ha arribat al 85% de mitjana, 5 punts per sobre del previst per Turisme Garrotxa. La nit de l'1 al 2 de maig, l'ocupació ha arribat al 90% en alguns allotjaments. Benvinguts a les notícies. El turisme català pensa en la Garrotxa també pel pont de l'1 de maig. Un dels principals atractius turístics, com han vist, ha estat a la Fira de la Primavera d'Olot, que va omplir la ciutat d'activitats comercials amb més de 300 expositors. D'altra banda, l'Ajuntament d'Olot ampliarà l'aparcament del nou hospital amb 75 places més. Ho va decidir en l'últim ple del consistori, on els grups van donar, d'altra banda, suport a la moció presentada pels veïns de l'Hostal del Sol, que demanen que la variant passi a través d'un túnel i no mitjançant un gran viaducte. D'altra banda, el síndic de Greuges també va demanar a l'Ajuntament que simplifiqui els tràmits administratius de cares al ciutadà. En la plana esportiva, el Club Patinatge Artístic Olot ha guanyat el Campionat Europeu de Patinatge amb una mitjana de 9,7 punts. És el desè títol europeu que aconsegueix el primer equip olotí, que continua ampliant el seu palmarès. L'equip juvenil, que va prendre-hi part també en el campionat, va quedar situat en quarta posició. El reconegut compositor i pianista Albert Guionobart va estrenar la seva adaptació a orquestra de la Faràndula Olotina aquest divendres en un concert amb la Giorquestra. Ho va fer en dues sessions, a 6:15 de la tarda i a 10:15 de la nit, amb una bona resposta del públic assistent al teatre principal. Comencem les notícies d'Olot Televisió. L'ocupació per aquest pont de maig a la Garrotxa ha superat les previsions que s'havien fet des de Turisme Garrotxa. Finalment, la mitjana de les 3 nits, divendres, dissabte i diumenge, ha estat d'un 85%, 5 punts per sobre del que s'havia previst. El bon temps i les diverses activitats que s'han dut a terme a la comarca han beneficiat l'augment de l'ocupació prevista. El cap de setmana llarg també ha estat profitós per l'hostaleria, que ha quedat satisfeta amb l'afluència de clients. El turisme que ha visitat la Garrotxa ha estat principal familiar provinent de Barcelona i les rodalies. La previsió que teníem dels 3 dies era un 80% de mitjana. El que realment la previsió final, o sigui, el que ha estat l'ocupació, perdó, final ha estat a un 85%, o sigui, un 5% més. Sí que és veritat que s'ha confirmat que el dia 1 de maig, el que era la nit de l'1 de maig, ha estat la nit que ha estat més plena, o sigui, la nit del divendres, quasi arribant al 90% i en determinades localitats fins i tot al 100%. És a dir, per exemple, a Olot el dia 1 ha estat al 100 i en d'altres ha estat menys, i per això la mitjana de tota la comarca doncs, ha estat a un 90 el dia 1. L'afluència de turistes a la Garrotxa s'ha notat, per exemple, en les cues de trànsit a l'entrada d'Olot i també en l'afluència de gent durant la Fira de la Primavera, l'1 de maig. És un esdeveniment de llarga trajectòria a la capital garrotxina que, com cada any, ha plegat tot tipus d'activitats per a tota la família, aprofitant l'arribada del bon temps. Els carrers d'Olot eren plens a vessar aquest divendres. La Fira de Primavera i l'ampli ventall d'activitats que oferia va atreure a la capital garrotxina molts visitants de tot el país, que amb els mateixos garrotxins van omplir de vida el centre de la ciutat. He parlat amb moltíssima gent i la gent està contenta de tenir un dia on doncs, passejar pel centre sigui agradable. Hi ha molta gent de fora que ens diu, ostres, ens agrada la teva ciutat, ho veiem doncs, diferent, els agrada, és una ciutat que té caràcter i penso que això ho saben veure els visitants. Tot el centre era un bullici de gent i activitats que anaven de la plaça Major al Firal, passant per la plaça Mercat i l'Hospici. Exposicions de vehicles, antics i nous, un mercat extraordinari de roba o mercats d'artesania i també passejades amb ponis o una exposició de bonsais al claustre de l'Hospici. El bonsai ajuda molt, ja que tens que comptar que tu quan te poses davant d'un bonsai t'oblides de les altres coses. Per què? Perquè vius per aquell arbre, tens que veure que aquell arbre pugi i no veus aquell arbre que tens tu al davant, veus aquell arbre al cap de 6-8 anys, el que pot arribar a ser.
Totes aquestes activitats van agradar un públic majoritàriament de fora, de l'àrea metropolitana o també de comarques veïnes com Osona o el Ripollès. Venim aquí perquè ens agrada molt, l'hotel és molt maco i hi ha molt bon ambient i bona gent. Encara no he vist gaire, però està molt bé, hi ha molt bon ambient i és divertit, és molt agradable passejar. Però i Olot, com que és molt xulo, doncs sempre ve de gust. Molt bé, hem passejat, hem comprat, està molt bé, està tothom al carrer. Embotits i formatges, sobretot. Bueno, i dos samarretes. Un any més, la Fira de Primavera d'Olot ha convertit la capital garrotxina en l'epicentre d'activitat de la comarca durant l'1 de maig. A banda de l'activitat turística i comercial, com cada 1 de maig, les reivindicacions socials i per la dignitat laboral també són l'actualitat. Per això, la CNT, conjuntament amb altres organitzacions aplegades en la comissió de l'1 de maig, van organitzar una marxa per Olot en la qual es van adherir altres entitats sempre per mostrar el seu rebuig a la situació actual. Unes 300 persones es van sumar a la marxa organitzada per la Comissió 1 de maig per reivindicar els drets i la dignitat dels treballadors i manifestar-se en contra de la precarietat laboral d'avui dia. Després de dècades que aquí a Olot no s'havia fet res pel dia 1 de maig, que és el dia dels treballadors, no només per fer fires, i clar, nosaltres vam entendre que havia anat bastant bé els actes que havíem muntat fins a aquest moment i el que volíem era ampliar-ho una mica més perquè la resta de col·lectius se'l fessin seu, perquè els treballadors no només tenim vida al nostre lloc de treball, sinó que també tenim problemes d'hipoteca, tenim problemes de representació democràtica i tenim els problemes que pugui tenir qualsevol ciutadà de peu de la classe treballadora. A la marxa, que va començar des de Sant Esteve, s'hi van unir col·lectius que es dediquen a lluitar pels drets socials, com la PA, l'agrupació feminista La Dalla o la CNT. Y están poniendo la gente fuera de su casa, eso no puede ser porque la gente está aquí sin trabajo, sin nada, esto no permitimos esto que hacen. Ya hemos hablado con el ayuntamiento, que ya hemos montado un manifestación al ayuntamiento que hace que multan el banco que tiene pisos vacíos aquí y han quedado acuerdo y al final no quieren multar. Esto, el banco está siguiendo a la gente para ponerlo fuera de su casa. Eso no puede ser. En La Paz no podemos permitir esto. Y todas las entidades estamos montando esta manifestación para luchar con esto. Amb la crisi, les dones hem quedat més perjudicades perquè som les que hem assumit tasques de cures que abans donaven les institucions. També som les que ens hem vist més afectades per la creació de llocs de feina més precaris. I bé, creiem que per això hem de sortir al carrer perquè cal lluitar per acabar amb tot això. Després d'un recorregut pel carrer i la plaça Major d'Olot i que la gent s'anés unint a la marxa, van seguir pel carrer Mulleres i van pujar fins a la seu de la CNT, a la plaça del Cine Colón, on van acabar celebrant el tradicional dinar de l'1 de maig que el sindicat anarquista porta ja anys organitzant. La vaga general de Correus està tenint un seguiment d'un 23,6% en entorn del matí a la demarcació de Girona. A la Garrotxa, la principal afectació ha estat que el transport matinal del Correu no ha pogut arribar en algunes localitats, com Olot, Sant Joan les Fonts o la Vall de Bianya, tal com s'ha confirmat des d'aquestes oficines, atès els piquets que han evitat que alguns camions sortissin de Girona. Això no ha significat que no hi hagués correu a repartir, ja que el correu rebut dissabte sí que s'ha pogut repartir per aquells treballadors que no han seguit la vaga. Correus confirma que a la Garrotxa no s'ha tancat cap oficina d'atenció al client, tot i que en la d'Olot s'ha treballat amb serveis mínims. La vaga l'han convocat els sindicats per lluitar en la negociació del quart conveni col·lectiu i acord general dels treballadors. En un comunicat fet públic, l'empresa Postal es manifesta la voluntat d'arribar a un acord. Tot i que es tracta d'una gran tradició a la ciutat, la de diumenge va ser la primera diada de la mare on el Centre d'Iniciatives Turístiques homenatjava l'última mare que ha donat a llum a les instal·lacions del nou Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. I, curiosament, per primera vegada no hi havia cap dona que hagués estat mare en les darreres hores al nou hospital, això pel que fa a diumenge. El CIT ha anunciat que en les properes hores realitzarà aquest homenatge a la primera mare
que doni a llum en l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. La resta d'actes de la Diada de la Mare es van celebrar amb normalitat a la plaça Clarà d'Olot. Després de la interpretació de sardanes per part de la principal d'Olot, les pubilles i hereus d'Olot i de la Garrotxa van fer l'ofrena floral a la figura de la maternitat de Josep Clarà. Enguany, la mare escollida per fer el parlament anterior a la lectura de poesies va ser la filòloga i traductora garrotxina Goretti Reixac, que ha participat en diversos actes del CIT com a presentadora. La garrotxina, mare primavenca des de fa uns 6 mesos, va emocionar el públic en un discurs on va recordar, entre d'altres, les 3 mares olotines que van perdre la vida en la tragèdia aèria dels Alps francesos. Tot seguit, els alumnes de primària de les escoles d'Olot van llegir les poesies que havien escrit per l'ocasió, dedicades a les seves mares. Aquest any també s'ha organitzat el concurs infantil i juvenil de dibuix amb més d'un centenar de participants, més que en cap altra edició. És un dia molt bonic, per mi, com deies, que sóc mare primerenca, és el primer any que el visc des de l'altre costat, no? Perquè fins ara jo vivia com a filla, era un dia especial a casa, que sempre doncs, bueno, teníem l'excusa per fer una reunió amb tota la família i per felicitar i omplir de petons a la mare. Però aquest any, vaja, seguim fent tot això, però a part, doncs, jo recent estrenada, també el gaudeixo molt, és un dia preciós. Ja des que després de tants anys d'organitzar aquest Dia de la Mare, no ens havíem trobat mai que no poguéssim homenatjar una mare a l'hospital. No sé, sembla que ha estat el canvi d'hospital que ens ha portat aquesta novetat. La veritat és que normalment, si no era una mare del dia, doncs podia ser de 2 o 3 dies enrere, i la veritat és que avui per avui a l'Hospital d'Olot no hi ha cap mare. No hi ha cap mare, diguéssim, que hagi donat a llum aquests últims dies. Però bueno, nosaltres el que hem cregut convenient és que tan vàlid és si és d'un dia o dos abans com d'un dia o dos després. Per tant, el que sí que farem és que entre dilluns o dimarts la primera que apareixi, pues, hi anirem i l'homenatjarem. L'Ajuntament d'Olot ampliarà l'aparcament del nou hospital amb 75 places més. Ho va decidir en l'últim ple celebrat en el consistori. Els grups van donar suport per unanimitat a la moció presentada pels veïns de l'Hostal del Sol perquè la variant d'Olot hi passi a través d'un túnel i no mitjançant un gran viaducte que passi per davant del veïnat. La gran activitat a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha posat en evidència la falta d'aparcament a les zones habilitades del seu entorn. Professionals i usuaris es veuen obligats a aparcar als carrers adjacents. Conscient de la problemàtica, l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot ha portat al ple del consistori la proposta d'ampliació de fins a 75 places noves d'aparcament. Part de l'actuació, pressupostada en prop de 97.000 euros, se sufragarà gràcies a una modificació de pressupost motivada pel romanent dels comptes del 2014, que també servirà per millorar els accessos a l'equipament. Aquests fons serviran bàsicament per millorar les places o per fer més places d'aparcament al nou hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa i també per la millora de tota la zona de la part frontal de l'hospital. S'hauria d'estudiar més a fons, hi ha altres terrenys en aquella zona, tant municipals com de l'Incasol, que igual podrien ser també una oportunitat. No ens sembla malament. Hi ha hagut una falta de planificació de fa temps i per tant ara continuem patint les conseqüències del tema de l'aparcament i també de l'accés. El proper consistori decidirà si aquest projecte és el que tira endavant o es matisa. He pogut veure que el romanent que tenim i entre les subvencions penso que això es pot tirar endavant bé i els hi dono el meu suport. En l'últim ple celebrat a l'Ajuntament, els grups municipals van donar suport per unanimitat a la moció presentada pels veïns de l'Hostal del Sol, que demanen que la variant d'Olot travessi la muntanya mitjançant el túnel plantejat fa anys pel consistori i no en passi de llarg a través d'un gran viaducte sobre la riera de Ridaura, just davant del barri, tal com planteja ara el Ministeri de Foment. Hem presentat aquesta moció per una banda per mostrar la nostra inquietud respecte a la posició del consistori pel que fa a la futura variant nord de la ciutat i principalment pel seu pas pel nostre barri. Per altra banda, hem decidit tirar endavant aquesta moció amb l'interès de crear un front comú que lluiti per un mateix objectiu, defensar la millor proposta per la variant d'Olot i per la comarca en general. Una infraestructura que, una vegada construïda, perdurarà en el temps. Entenem la moció de l'Associació de Veïns, però nosaltres l'hem incorporat, és a dir, en el traçat que l'Estat plantejava no hi era, i nosaltres hem incorporat, per tant, jo penso que el fet d'incorporar el túnel com a al·legació ja està demostrant una mica el posicionament
com a Ajuntament. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, però entenem que el pes de la resposta l'ha de portar l'equip de govern, perquè nosaltres en aquest sentit doncs, hem pactat una sèrie de coses amb l'equip de govern. El nostre deure com a Ajuntament és ser al vostre costat, no pot ser d'una altra manera, encara que sigueu pocs. Que això és un tema a tindre en compte, que potser convenen eleccions, algú no us té en compte per ser pocs. Per desgràcia, el tema de la variant d'Olot caurà en l'electoralisme, que és el punt no. A un no hauríem de caure, on hauríem de defensar tots a una, perquè la ciutat necessita aquesta variant. Electoralista, pensem nosaltres que no és defensar el mateix que hem defensat des de fa 5 anys. En tot cas, qui ha canviat de posició, doncs que ho expliqui. I anar tots a una, home, i tant. Si tots defensem el túnel de l'Hostal del Sol, doncs anem tots a una. En el moment que algú ho deixi de defensar, doncs no anem tots a una. Més enllà de manifestacions i de declaracions, la postura es demostra en el que està escrit i en el que d'alguna manera portes a les administracions, treballes. Jo crec que les al·legacions són molt clares. Jo el que em fa por és que anem marejant la perdiu i el que volen doncs, tant el govern de la Generalitat com el govern central, mentre veuen que nosaltres no ens posem d'acord, doncs tot això es pugui arribar parant. Llavors jo penso que hem d'anar tots els partits a una. En el ple celebrat dijous, l'adjunt del síndic de Greuges, Jordi Sánchez, va donar compte de l'acció a la Garrotxa durant el 2014. Va explicar que el temps de resposta en la gestió dels tràmits dels ciutadans s'ha allargat respecte d'anys anteriors i va demanar a l'Ajuntament que simplifiqui els tràmits administratius i agilitzi l'atenció al ciutadà. Volem posar sobre la taula la necessitat de que hi hagin aquests esforços, no en respondre al síndic, i aquest jo crec que és un element que vull remarcar, l'important aquí no és la resposta que rep el síndic, sinó la resposta que finalment el ciutadà acaba tenint. El ple de l'Ajuntament d'Olot també va aprovar la modificació de dues ordenances municipals per allunyar dels habitatges l'estacionament de camions frigorífics i va aprovar els nous noms dels carrers i places de la ciutat. Es donava el cas que la plaça de Sant Miquel no tenia nom oficial. Se li ha donat el nom de plaça de Sant Miquel, com l'han anomenat des de sempre els olotins i les olotines. Dissabte es van presentar les 19 llistes que Convergència i Unió tindrà a la comarca en les eleccions municipals. L'acte ha reunit els candidats de la federació per donar-los a conèixer. Convergència i Unió és la força que serà més present a les eleccions municipals del 24 de maig a la Garrotxa. La Federació Nacionalista tindrà llista 19 dels 21 municipis de la comarca, tot i que fa 4 anys en tenia 20. És evident que nosaltres el nostre objectiu és intentar mantenir doncs, els alcaldies que teníem, que estan molt ben enfocades i recuperant alguna de les que antigament havíem tingut i que nosaltres ara estem, crec, en disposició de tornar a recuperar. L'acte ha permès que els candidats fessin una foto prèvia a la campanya electoral, amb la presència dels dos diputats garrotxins al Congrés, Jordi Xuclà i Pere Macias. Jo estic molt content perquè Convergència i Unió, en moments complicats, des del punt de vista de la política, això és obvi, doncs la Garrotxa ha fet més llistes que ningú en diferència, 19 llistes, pràcticament a tots els municipis, i a més, en diversos d'aquests municipis, concretament en 4, la nostra llista és única, per tant vol dir que ja abans de les eleccions doncs, hi ha 4 municipis en els quals hi haurà alcalde de Convergència, algun tan important com Besalú o la Vall de Bianya. Bé, en tot cas, posant una satisfacció, però hi ha una campanya electoral i, per tant, ara ens hem de sotmetre al veredicte dels ciutadans. La reunió de gairebé tots els alcaldables ha servit per traçar algunes pinzellades de cara a la campanya electoral i perquè els candidats intercanviïn idees i punts de vista i puguin introduir-se a la realitat d'altres municipis de la comarca. Ara fem una pausa i a la tornada els acostarem tota l'actualitat esportiva, començant pel triomf del CPA Olot en l'europeu de patinatge i també amb la victòria de la Unió Esportiva Olot, que es troba a només un punt per constatar ja la permanència matemàtica. D'altra banda, també veuran el resum del concert que Albert Guinovart i la Gi Orquestra van oferir al Teatre Principal, interpretant per orquestra les cançons de la faràndula. Tot en uns minuts. Fins ara.
El Club Patinatge Artístic Olot ha guanyat el campionat europeu amb una mitjana de 9,7 punts. És el desè títol europeu que aconsegueix el primer equip olotí, que continua ampliant el seu palmarès. L'equip juvenil, que va prendre-hi part, va quedar situat en quarta posició. La llegenda continua. El Club Patinatge Artístic Olot es va proclamar dissabte campió d'Europa a Bremerhaven, Alemanya. Les patinadores olotines van fregar la perfecció en l'execució de la coreografia Sobreviure, que va camí de guanyar-ho tot i es va sobreposar una penalització per caiguda, acabant amb una mitjana de 9,7 punts en tècnica i artística. Finalment, les olotines van superar dos equips italians que van completar el podi, el Royal Eagles i el Fiumicello. El Club Patinatge Artístic Girona va quedar en quarta posició i va estar el primer equip català després de l'Olot. Divendres, l'equip juvenil del Club Garrotxí també va participar en l'europeu de la seva categoria i va acabar en una meritòria quarta posició. Les olotines no van poder entrar al podi en veure superades per dos equips italians, el Knockdown i el Welcome Connie, i pel Reus Deportiu. Tot i així, la coreografia amb el son va estar a l'alçada del campionat i el resultat també és molt meritori. La ciutat d'Olot va seguir de ben a prop l'actuació de les garrotxines i es va habilitar una pantalla gegant a l'espai ideal per seguir aquest campionat d'Europa, on les patinadores van escriure una nova pàgina a la història del club. I la Unió Esportiva Olot acarona la salvació matemàtica en la segona divisió B. Els futbolistes de Rodri van derrotar el Lleida Esportiu amb un gol a l'inici de cada part en un bon partit. Ara només falta tancar la temporada amb un punt més que certifiqui de manera definitiva la permanència a la divisió de bronze del futbol estatal. Tarda rodona per a un Olot que rebia el Lleida, un dels aspirants al play-off, que va veure com la seva afició es desplaçava fins a la Garrotxa per esperonar-los. Però els de la terra ferma van acabar la jornada fora de la promoció. Això va ser culpa del bon partit de la Unió Esportiva Olot, que es va treure varis pesos de sobre. El primer, en el minut 9, després que Carlos Martínez desfés la malastrugança que el perseguia en les darreres 14 jornades i obrís la llauna per al seu equip amb un autèntic golaç. El Lleida, però, va vendre cara a la seva pell i en la primera meitat va dominar l'esfèrica gaudint de bones ocasions de gol. A la represa es va repetir el guió. Musa va ser encara més matiner que Carlos i va aprofitar una assistència del 7 olotí per posar el 2-0 en el marcador des de l'interior de l'àrea. Amb aquest gol es va veure la millor versió de l'Olot, aquell equip que ataca i pressiona dalt a un rival ofegat, i l'estadi va esperonar els de Rodri per fer el tercer. Això sí, un cop baixat el suflé del segon gol, tocava calmar el partit i els garrotxins ho van aconseguir, controlant l'eufòria i defensant bé davant d'un Lleida que va tenir ocasions però va estar negat de cara a porteria. Al final, victòria revitalitzant per a un Olot que trencava la mala ratxa de 5 partits sense guanyar davant la seva afició. Partido importantísimo que tenemos que ganar contra un rival que muestra un fútbol muy bueno y que quizás para mí es el rival que más propone en la categoría. Y bueno, y ahora pensar que pues nada más, que quedan dos partidos más y que hay que seguir ahí y que no tenemos que pensar en si sacan puntos o no sacan puntos, porque lo que tenemos que hacer es seguir pensando en nosotros y el próximo domingo a ver si podemos sentenciar ya. Per la seva banda, el Lleida va acabar la jornada fora del play-off, però l'afició i l'equip lleidatà no rendeixen i en el proper partit reben el quart classificat, el Reus. Ahora estamos jodidos, pero bueno, con la energía que nos acaba de dar nuestra gente, estamos convencidos que la semana que viene lo vamos a sacar. Tot i els 47 punts que ha aconseguit la Unió Esportiva Olot en aquesta temporada, els garrotxins estan salvats virtual però no matemàticament. Ara falta un punt o una ensopegada de l'Aldenc o el Cornellà per certificar la permanència. El Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc ha rebut un cop dur aquest cap de setmana. La derrota dels de Sant Joan les Fonts i les victòries dels rivals directes en la lluita per la promoció de descens deixen l'equip en una delicada posició de cara a la propera jornada, que serà l'última de la Lliga regular a Primera Catalana. La Cellera visitava Sant Joan les Fonts en un derbi gironí de la Primera Catalana de bàsquet, però de derbi no n'hi va haver gaire, ja que els visitants compten amb la seva plantilla amb 4 jugadors americans d'un altíssim nivell que no van donar cap opció als de Xevi Sala.
Tot i estar situats a mitja taula, l'objectiu de la Cellera a principi de temporada era pujar de categoria i aquest dissabte va quedar demostrat sobre la pista. Això sí, el Club Bàsquet Garrotxa, amb jugadors de casa i molts d'ells del segon equip a causa de les lesions que persegueixen el grup en aquesta temporada, va plantar cara empentat per un pavelló que va tornar a donar un suport incondicional als blanquinegres una setmana més. El Club Bàsquet Garrotxa va allunyar-se en el marcador ja abans del descans, però en el tercer quart els de Xevi Sala van reduir distàncies amb fe i coratge sota la cistella. La Cellera va continuar però amb el seu encert i no hi va haver partit en el darrer quart. I ells han vingut en quatre americans amb molta qualitat. Aquest és el fet que marca diferències, però jo penso que és divertit de veure Sant Joan, un equip que vinguin quatre americans amb qualitat i que el puguem competir. Per tant, jo penso que d'entrada la Cellera és digne guanyador i no hi ha res a dir, perquè bàsicament per la qualitat aquesta i per la filosofia que porten ells, que evidentment nosaltres no apostem per aquest camí, sinó que anem per un altre, que és amb la gent de casa. A més, els àrbitres de l'encontre no van ajudar gens a calmar els ànims en decisions molt rigoroses i que van caure en moltes ocasions del costat visitant. De l'arbitratge avui no ens en sentim satisfets. També entenem que els àrbits són humans i a vegades tenen mals dies. El que passa que avui, tant un cop l'altre, tenien, jo penso, un cert mal dia. La pitjor notícia de la jornada arribaria el dia següent, amb les victòries de Palamós i Cardedeu. Això deixa el Bàsquet Garrotxa en descens directe i l'última jornada haurà de guanyar i esperar una ensopegada d'algun dels seus rivals. Això sí, el Club Bàsquet Garrotxa mai perd la fe i buscaran fins l'últim minut del darrer partit la salvació a la Primera Catalana. I aquest dissabte es va celebrar la tercera edició de la Cursa de la Moixina, una cita obligatòria pels atletes a qui agrada córrer entre els paratges que ofereixen aquests aiguamolls i els entorns d'Olot. El guanyador va ser Joan Comas, del Besalú Cross, amb un temps de 39 minuts i 22 segons. La segona posició la va aconseguir Aleix Fàbregas, del Club Esportiu Ripoll, amb un temps de 40 minuts i 15 segons. I la tercera, Ihor Prisianyi, del Club Natació Olot, amb 41 minuts i 53 segons. Tot i que la dificultat del recorregut de 10 quilòmetres no és excessiva, als corredors sí que els agrada participar-hi. L'esdeveniment té un caire notablement familiar i dels gairebé 500 participants, molts la van fer caminant o en ritme tranquil. I amb això s'està consolidant com una de les curses per apuntar a l'agenda dels qui s'inicien en el món del running. Si no havia vingut cap més any encara, el primer, i molt bé, molt maco. O sigui, no gaire dur, normal, acostumats a fer més muntanya i així. Està molt bé, però molt maco, ostres. El paisatge és ideal, vull dir, per córrer, per fer qualsevol cosa. Sí, per tots els públics, està bé això. Si es ve tothom, pot venir tothom, corrent, caminant, el que sigui. Això es tracta, com més gent millor. Vull dir. Sí, sí, molt bé. El reconegut compositor i pianista Albert Guinovart va estrenar la seva adaptació a orquestra de la Faràndula Olotina aquest divendres en un concert amb la Giorquestra. Ho va fer en dues sessions, a 6:15 de la tarda i a 10:15 de la nit, amb una bona resposta del públic del Teatre Principal. El guanyador d'un Òscar per la banda sonora de la pel·lícula The Artist, Albert Guinovart, ha orquestrat la música de la Faràndula Olotina. Dissabte es va presentar al públic, que va sortir emocionat del Teatre Principal. Les reminiscències de la Faràndula Olotina de Guinovart sonen així. Una música que sigui molt tocable, molt divertida d'interpretar, en moments, diguem-ne, molt que té lluïment totes les parts de l'orquestra, molts solos, i per tant jo crec que és una música molt atractiva pels músics i pel públic, espero que també ho sigui. Espero que vinguin amb les orelles ben obertes, no?, de sentir una cosa diferent. No és exactament la música que se sent a la plaça, naturalment, si no, no tindria massa sentit, sinó que és un desenvolupament i una fantasia sobre aquella música. El públic d'Olot i comarca va poder gaudir de l'estrena dissabte al vespre de la mà de la Giorquestra, dirigida pel garrotxí Marcel Sabater.
Curiosament, la música de la faràndula va ser la primera que el de Tortellà va dirigir, quan només tenia 14 anys. Primer de tot, al ser una estrena, moltes vegades, qualsevol estrena, no sabem què anem a sentir. En aquest cas, sí, en aquest cas, les melodies ja les coneixem, la instrumentació és genial, l'Albert Guinovart la tracta de maneres diferents, més aviat melòdic, més aviat rítmic, còmic, de totes les maneres que ha pogut, i em sembla que ha quedat una obra molt rodona i que a la gent li encantarà. La Giorquestra també va interpretar la sinfonia número 29 en la major de Mozart, i juntament amb Guinovart van oferir el concert per piano número 5 en mi bemoll major de Beethoven. La primera de les sessions de concert va ser enregistrada per Olot Televisió i Catalunya Música i properament en podran gaudir a les seves pantalles. Dissabte es va inaugurar una exposició d'obres del pintor navarrès Elias Garralda, a poc més de 3 anys de la seva mort. La galeria Regal i Art de la plaça del Mig d'Olot acollirà fins al dia 30 d'aquest mes l'exposició de 22 obres d'un artista emblema per la capital garrotxina. Garralda va descobrir les seves habilitats a l'hora de dibuixar quan estava a l'exili a Biarritz, a França, i amb 17 anys va començar a vendre els seus primers quadres. Ja Olot, amb els diners que feia, comprava més colors i materials per pintar. Garralda era conegut com a pintor de paisatges i concretament per pintar Olot i la Garrotxa, a més de la seva terra, Navarra. Feia 3 anys ara que ha mort l'Elias Garralda i ens feia molta il·lusió doncs, fer-li una mica d'homenatge, ja que érem molt amics, sempre el tenia aquí sentat al sofà, parlàvem molt i bueno, m'explicava xistes, rivíem moltíssim i bueno, jo li tinc molt carinyo i sempre m'ha fet molta il·lusió doncs, poder-li fer una mica d'homenatge. És una de les persones més conegudes i en el món de la pintura potser tothom l'ha respectat moltíssim sempre com un dels millors que hi ha hagut. Me sento realment, el meu germà i jo, molt contents, molt agraïts a la Dolors, que gràcies a ella i al seu interès s'ha pogut fer això. El meu pare, jo penso en aquest moment que estaria molt content, igual que nosaltres també estàvem molt orgullosos d'ell per la seva feina, per la seva personalitat, per la seva manera de fer, i que aquí Olot era, com suposo, molt estimat. Amb el repàs de l'actualitat cultural arribem al tram final de l'informatiu. Pel que fa a la situació meteorològica, continuarà marcada per bandes de núvols alts amb temperatures molt càlides. Les mínimes seguiran suaus i les màximes seran altes i poden enfilar fins als 27 o 28 graus. De seguida, el nostre home del temps, Roger Soler, els detallarà el pronòstic per als propers dies. Nosaltres acabem fent un repàs, com sempre, dels titulars més destacats. L'ocupació turística pel pont de l'1 de maig ha arribat al 85%, 5 punts per sobre del previst per Turisme Garrotxa. La nit de l'1 al 2 de maig, l'ocupació va arribar al 90% en alguns allotjaments. Un dels principals atractius turístics del pont va ser la Fira de Primavera d'Olot, que va omplir la ciutat d'activitat comercial amb més de 300 expositors. L'Ajuntament d'Olot ampliarà l'aparcament del nou hospital amb 75 places més. Ho va decidir en l'últim ple del consistori, on els grups van donar suport a la moció presentada pels veïns de l'Hostal del Sol, que demana que la variant passi a través d'un túnel i no mitjançant un gran viaducte. El CPA Olot ha guanyat el Campionat Europeu de Patinatge amb una mitjana de 9,7 punts. És el 17è títol europeu que aconsegueix el primer equip olotí, que continua ampliant el seu palmarès. L'equip juvenil, que també va prendre-hi part, va quedar situat en quarta posició. El reconegut compositor i pianista Albert Guinovart va estrenar la seva adaptació orquestra de la faràndula olotina aquest divendres en un concert amb la Giorquestra. Ho va fer en dues sessions, a 6:15 de la tarda i a 10:15 de la nit, amb una bona resposta del públic del teatre principal. Això és tot per avui. A través del Facebook i el Twitter d'Olot Televisió i la pàgina web www.olot.tv poden mantenir-se al dia de l'última hora a la comarca. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau.
Hola, què tal? Com estan? Molt bon dilluns. Comencem setmana i ho fem fent un balanç d'aquest pont de l'1 de maig que en conjunt ha estat variable. Ha estat mig ennuvolat, estona, cel una mica més blanquinós, una mica més tapat, masses de núvols desgastades. Han anat arribant des de l'Atlàntic i ens han anat deixant aquests núvols mitjans força opacs, força densos, que estones impedien l'entrada de radiació solar i ens deixaven imatges d'una mica de cel apagat com aquesta que ens capta amb el Sierra Bedosa des de les graderes del Croscat. Tampoc hem tingut mal temps aquest pont de l'1 de maig, algun ruixat de tarda, dissabte i poca cosa més, i temperatures molt altes, que han de seguir suaus, temperades i una mica càlides a les hores centrals del dia, però sense assolir els 30 graus, com alguns dies d'aquests 3 dies festius. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Dimarts laborable i ho fem amb un ambient que continuarà variable. Continuen aquestes masses de núvols que des de l'Atlàntic ens van arribant i també l'aire fred situat més a l'Europa Occidental ajuda a que creixi les nuvolades, especialment cap a les zones occidentals de la comarca. Per tant, dimarts variable, nuvolositat intermitja que deixarà l'ambient això mig ennuvolat sense més conseqüències. No hem simbolitzat el símbol de ruixat perquè la possibilitat és baixa, és efímera que pugui ploure. Per tant, intervals de núvols amb poca possibilitat de tempestes. Temperatures a la banda alta del termòmetre, temperatures clarament superiors a les normals. La nit continua molt suau, molt temperada, valors mínims de 14 a 17 graus, temperatures màximes de 25 a 28 graus. A la riba baixa del Fluvià la sensació és de calor i també serà de xafogor. També ajuda per la humitat del riu Fluvià, que incrementa això, la sensació d'humitat a les capes baixes troposfèriques i, per tant, que incrementa la sensació de xafogor a tots els municipis que banyen el riu Fluvià a la Baixa Garrotxa. Menys sensació de xafogor cap a la Vall d'en Bas i a les Planes d'Hostoles. A la resta de comarques de Girona, dimarts variable, l'ambient serà mig ennuvolat amb algun ruixat o xàfec de tarda, especialment a la Cerdanya i, sobretot, al seu vessant meridional, tocant a les serres exteriors del Prepirineu, el Cadí-Moixeró i zones pròximes. Temperatures sense canvis importants. Veiem com es va succeint l'atmosfera de cara als pròxims dies. Dimecres, alguns ruixats, xàfecs de migdia tarda que es van gestant per la façana occidental de la comarca, afectant zones de muntanya, però també la Plana d'Olot i alguns municipis com Riudaura, Vall de Bianya o la Vall d'en Bas, temperatures sense canvis. La setmana continuarà, vindrà marcada per la calor, sense excessos, però per temperatures altes. Dijous, sol al matí, nuvolades de tarda. Divendres, les tempestes podrien descarregar més ràbia cap al nord-oest de la comarca, sobretot cap a la Vall de Bianya. Després d'aquest abans de pronòstic, fotografies. Hem de destacar Castellfollit de la Roca, que ha sigut el municipi garrotxí més caldejat, per dir-ho d'alguna manera, d'aquests 3 dies festius. Les màximes allà han superat els 30 graus. Els vents de Garbí, la massa d'aire càlida que ha emergit des del nord d'Àfrica i també el substrat rocós volcànic de Castellfollit de la Roca ajuda que allà les temperatures, l'escalfament sigui molt més superior, molt major que en altres municipis garrotxins. Un dia explicarem aquest fenomen que s'anomena albedo. Seria un dels factors responsables que explicarien aquestes temperatures molt, molt altes a Castellfollit de la Roca amb situacions de bombolles d'aire càlid. Fotografia que ens capta amb el Sierra Bedosa, alguns intervals de núvols, cel entre variable i bastant carregat a Montagut en alguns moments, sobretot les tardes. Hem tingut aquest panorama, especialment a l'Alta Garrotxa, fins i tot algun ruixat que també ens capta amb el Sierra Bedosa, en primer terme Castellfollit de la Roca, i després a les muntanyes de l'Alta Garrotxa, on hi ha plogut, on ha caigut algun xàfec, especialment dissabte, nuvolades de tarda, que repetiran demà dimarts. Fotografia que ens capta amb Felip Ontoria des de la Plana d'Olot mirant cap a la Serra Transversal. I l'última imatge, malgrat aquestes nuvolades, sempre tenim estones de sol i moments de lluminositat com aquesta que ens capta amb Ferran Planella, també des d'aquí, des de la Garrotxa. Amb aquesta fotografia ens acomiadem. Que vagi molt bé, fins demà.